per tal de definir quins són aquells elements que volem observar i, sobretot, fer-ho d'una manera sistemàtica, organitzada i objectiva, vam crear una taula d'observació que agrupa totes aquelles variables que són importants per nosaltres. Aquest document és un document viu que es pot anar canviant i adaptant a cada una de les mobilitats que anem fent. És un document, a més, que hem compartit amb la resta d'escoles del districte i que, si el voleu consultar, el teniu enllaçat a la pàgina web del CRP de l'Eixample. Les escoles que vam visitar estaven distribuïdes en diferents espais i cada espai estava organitzat amb diferents materials. Des de les escoles es potenciava que els infants tinguessin cura d'aquests materials i, a més, aquesta distribució convidava a la lliure circulació i els agrupaments flexibles. Pel que fa als lavabos, aquests no estaven segregats per gènere i respectaven la grau d'intimitat que l'infant necessités, ja fos utilitzant mampares divisores o cubicles amb panys pensats per als més petits. A les dues quites que vam visitar, els lavabos eren de lliure accés pels infants. Fins i tot en aquells que encara no controlaven esfínters, l'autonomia es propiciava a través dels canviadors Pickler. Aquests canviadors lliguen amb una concepció de l'infant com una persona de ple dret, a la qual no es pot sotmetre ni a immobilitat ni a passivitat durant l'estona de canvi de bolquer, sinó que es propicia que participin activament. A més, vam poder observar com els educadors demanaven permís abans d'ajudar els infants a despullar-se o a canviar de postura. Ho valorem tot plegat com una bona pràctica en l'àmbit de l'educació sexual primerenca, perquè fomenta el coneixement del propi cos, l'empoderament sobre aquest i també una relació amb l'altre, amb el cos de l'altre, basada en el respecte. Per treballar en coeducació és molt important destinar recursos a les escoles. Unes ràtios més baixes permeten treballar els conflictes d'una manera més enfocada des d'una perspectiva de gènere. Així també, més personal i poder dedicar-hi més temps ens permet, evidentment, dissenyar millor els espais i els materials, podent fomentar un esperit crític envers del constructe social establert. La perspectiva de gènere no es treballa explícitament al currículum del sistema educatiu de Baviera, sinó que quan es sorgeix la necessitat es treballa de manera molt parcial. Aquesta mirada de la coeducació és molt diferent a les escoles catalanes, ja que nosaltres revisem i posem en debat tots aquells temes que provoquen biaixos de gènere, planifiquen continguts que propicien la igualtat. Durant el nostre job shadowing a les Quites de Múnich, vàrem constatar que treballar l'autonomia dels infants permet desenvolupar correctament les seves habilitats motrius, cognitives i socials. A través dels agrupaments flexibles vàrem veure com l'infant es relacionava amb diferents companys i companyes i adults, sempre respectant els límits i els acords prèviament consensuats.